Perquè aquesta, la Lila l'acaba de deixar, acaba de trencar una relació, no? Sí. I ens anem un cap de setmana a animar-la. A veure si la podem animar. Aquest seria I a partir I d'aquí la seva germana. comencen a fer irresponsabilitats. Exacte. I no es pot fer gaire spoiler. No, es complica una mica, el cap de setmana és complicat. Sí, seria una mica jo que noche. Sí. Espero que en res. Perquè si no seria una mica desequilibrada emocional. Home, sempre poses coses teves en els personatges, no? I sempre hi ha un algo que acaba sortint la teva ànima, però som, crec, molt diferents de nosaltres. Sí. I a part hi havia coses que deies, jo soc més així, Realment quan no s'assemblen a tu és molt més divertit de treballar. De fet, un dia hem dit que ens les canviarem. Vam intentar-ho i no vam passar de 4 rèpliques. Hem de practicar una mica Sí, més. però vam dir, un dia seria divertit, igual com portéssim, no sé, 30 funcions, 50 funcions. Sí. Però ara encara jo crec que les tres estem trobant coses molt xules dels nostres personatges. Sí, les situacions porten a que puguis riure't d'elles. Crec que hi ha un punt que els hi passa pel cap, hòstia, estic rient d'una cosa que realment és bastant forta la que estan fent, no? I això sempre ens fa gràcia, és aquella típica caiguda al carrer, no? Que et fot gràcia. I dius, pobre, s'acaba d'espillar fort, però a mi m'agafa Sí, és com rius de la desgràcia dels altres, no? Sí, és una mica fort. Sí, una desgràcia que està servida perquè sí, comèdia, no? Però sí, però fa riure molt i jo crec que és perquè elles són molt losers. I és un text també del Javier Dolte que fa molta sorpresa, o sigui, el seu disparador és que tot passi en el moment, llavors al públic li agrada molt que ell està vivint les coses a l'hora que nosaltres estem vivint les coses. Com a equip un Dream Team. El millor. Sí, perquè ens entenem molt bé, entenem el teatre, crec, d'una manera molt similar, tinc la sensació que volem arribar com a un port molt semblant. I això està molt bé, no? Parlar el mateix llenguatge amb els companys, sobretot quan és un exercici actoral com és aquesta funció. És quan en un equip hi ha generositat, cohesió, valentia, companyonia, amistat, amor... I quan hi és tot això és l'hòstia. Jo crec que nosaltres tenim una cosa que ens ho podem dir les coses, no? No som gens susceptibles i això també és molt bonic al treballar, no? Perquè vas creixent i volem les tres que estigui molt viva sempre la funció. Sí. Si ets amiga, no? Sí, amigueta. Vull dir que lo bueno o lo malo. Sí. No, tan extrem. No, hi ha No, home, alguna nit loca... Van sortir coses a sobre la taula, no de dir-te coses. La Marta i jo, quan ens vam conèixer, també vam tenir un dia quan estàvem a Milán fent la Casa Bernarda Alba, també va ser com... Molt intens. Molt intens, però això és l'amistat, no? És quan de sobte et baralles i llavors ja podem dir, no? Que som amigues, ja... Sí, el que passa és que aquestes a part de conegut. fan, la foten de l'alçada d'un campanar, també, i això, bueno... Això és una altra cosa, sí. Ai, aquesta frase és a vegades difícil contestar, jo diria perquè tu passaràs bé, riuràs, sortiràs amb una mena de... Ai, que... Bueno, almenys és el que ens denota el públic, no? Que surts amb una mena de... Hòstia, quin part de riure... I per veure alguna molt... Nosaltres, jo com a espectadora, no? Quan veig algú que està molt viu en escena, o sigui, ho agraeixo molt. I també perquè dura 1 hora i 20 i podeu anar a sopar després. Això està molt bé. Això és interessant. Molt. Potser és una mica superficial el que he dit. Fem el plan ideal. És un bon pla. Sí, és un pla xulo.